Quan tinc un buit de l'institut, m'acosto sovint a 3 i 4 a donar-hi una ullada o a replegar-ne algun llibre que hi he encomanat. M'agrada anar-hi pel carrer de les Cistelles, que és de vianants. De vegades, en passar per la plaça de la Mercè, visito també la llibreria Auca, de llibre antic i de segona mà. La setmana passada hi vaig entrar. Al cap de poc em vaig adonar que un dels llibres que havia agafat tenia l'exlibris de Montse Enfruns. Vaig continuar regirant llibres i em vaig trobar molts més amb el seu exlibris dispersos pels prestatges. Alguns tenien anotacions manuscrites seves. Hi havia diccionaris, com el de sinònims i antònims de Santiago Pey, els volums de la història de la literatura catalana de Riquer i Moles, la història de la literatura catalana publicada per Edassa de Jordi Llobet i altres, i molts llibres de poesia. L'alegria d'Ungaretti, els 12 de Bloch, Arbres d'hivern de Sílvia Plath, diverses obres de Neruda i moltes plaquetes de la Forest d'Arana. Es veu que els familiars de Montse Enfruns n'han venut els llibres. En un exemplar de La passió segons René Vivian, novel·la de Maria Mercè Marçal, s'hi pot llegir aquesta anotació manuscrita. He anat al clínic a fer-me una anàlisi pel doctor Cano. He passat per Tirant-lo Blanc i he comprat aquest llibre. Montse, maig del 2008. Montse Enfruns, poeta, cantant i actriu, va morir el 20 de gener d'enguany. La vaig conèixer quan anava al Conservatori de València. Vam coincidir, crec, en l'últim curs de solfeig. Aleshores, ella devia tenir 17 anys. En tinc un record molt viu. Portava els cabells llargs fins a la cintura i unes ulleres petites, com les del John Lennon. Després vam perdre el contacte i ens vam retrobar anys més tard a les tertúlies poètiques de la Forest d'Arana. L'última vegada que la vaig veure va ser en l'homenatge que van fer a Ca Revolta a Jaume Pérez Montaner. Estava molt dèbil, però afable i animosa. Quan la recordo, se m'apareix sempre com era quan la vaig conèixer. En el meu record, sempre té 17 anys.